la línia aquesta, sabeu que els consells comarcals no és elecció directa, sinó que és a partir de les eleccions municipals, que potser no ho hem dit, i per tant d'aquí ve que els propis partits, fins ara, des d'aquí els consells comarcals, fins d'aquesta legislatura, i tots els que anaven allà, des del PP fins a Esquerra, estaven tots al mateix govern, i llavors a proposta dels partits, no, doncs deien, hi ha l'alcalde d'Argentera, hi ha l'alcalde d'aquí, el de la Fabó, el de Nostre Pantos, hi ha una consellera comarcal, que és de l'Hospitalet, del PP, hi ha dos consellers comarcals, un és de Cambrils i l'altre és de l'Hospitalet de l'Infant, la Sílvia Guizó, que a més és està la presidenta de la Comissió de Territori, però clar, entre els partits doncs, diuen doncs, aquells ajuntaments on l'alcalde no pot tenir atribucions, no pot tenir, doncs, lamentablement sí que arriba a ser una mica planejadora, no? Nosaltres com a CUP la feina està a nivell municipal, hem entrat al Consell Comarcal i per tant hem d'assumir certes obligacions, sobretot aquest primer any de veure què s'hi cou, què s'hi fa tot això. Hi ha serveis que són bàsics i elementals que en municipis petits. Quan parlem del Baix Camp hi ha dos municipis que destaquen, que són grans, que són Reus i Cambrils, que aquests sí que tenen serveis socials propis, el servei de la brossa és seu, i tota la resta, per exemple, la recollida de la brossa, o la gestió de l'aigua, de les depuradores, o el tema dels serveis socials, o tot el tema de menjadors, beques, transport escolar, recauen al Consell Comarcal perquè els ajuntaments no tenen això. També estan infra... No tenen calés i per tant el que fan sempre és demanar que per exemple serveis socials, ensenyament és de la Generalitat i passa al Consell Comarcal i el Consell Comarcal qui ho gestiona, o d'altres, com per exemple el tema de més de territori, com va arreglar camins, no? Ve de la Diputació i el Consell Comarcal fa de tràmit per repartir. El tema és que hi ha aquest pas entre mig, no? En aquest cas de la Diputació o en aquest cas de la Generalitat. Som tres consellers, hi ha tres grans comissions, una que és el servei de les persones, que bàsicament el que porta és això de serveis socials, que és el gran pastís, doncs un matí tindreu doncs una treballadora social i una educadora social que vindrà a certes hores, no? Que també gestiona els serveis de biblioteca o de centres oberts en els municipis que ho demanin, el tema de la vostra habitatge, tot el tema d'ensenyament de les beques i tot això. Hi ha l'altre que és de serveis interns, que és més doncs, d'Hisenda i de contractacions de personal. I després hi ha l'altre que és la Comissió de Territori, que és, doncs, porta més el tema, doncs, un dels grans prestigis, penseu que de totes les 40 i escaig comarques que hi ha, és el quart o el cinquè amb major pressupost, i això respon és perquè tenim una gran empresa pública que es diu Secomsa, que és Serveis Comarcals Mediambientals, que és la que gestiona la brossa, això és competència dels ajuntaments, que molts ajuntaments abans ho feien amb el típic tractor i amb el camionet de la brigada, això ho han delegat al Consell Comarcal, s'ha fet una empresa pública i per tant és un servei mancomunat. Amb altres ajuntaments simplement està externalitzat, amb aquestes grans empreses, Fomento, Acciona, el que sigui, no? Per exemple seria Reus. I l'altre gran, que no és públic al 100%, sinó que és el 50%, que és això que es diu Comaigua, que era segons aigua, que és ACBAT, Aigües de Barcelona, i el Consell Comarcal, que és la que porta tot el cicle integral de l'aigua, de depuradores, clavegram, aigua potable, etc. Això el que fa que el Consell Comarcal del Baix Camp tingui un alt pressupost. No? En altres consells comarcals, o a la brossa és directament una externalització i ho fan empresa. Aquestes dues passen per la comissió que seria el territori. Hi ha una quarta comissió, que és la que potser més hem estat treballant durant aquest any, que s'hi hem ficat, que és el Pla d'Actuació Comarcal. La llei recull que tots els consells comarcals han de tenir un Pla d'Actuació Comarcal, que això ve a dir quin és l'objectiu, quina és la línia estratègica del que volem com a comarca, sigui de serveis o de catàleg, el que poden oferir els ajuntaments i els ciutadans. Nosaltres tenim un Pla d'Actuació Comarcal del 2007, que va caducar el 2011, que el 2011 el van prorrogar fins al 2015, i que per tant, el 2015 van entrar, van dir que bueno, com que no sabien què passaria amb les comarques i que, bueno, que estava obsolet i que ni se l'havien mirat ni d'això. Durant aquest any hem estat bastant a fons amb el tema del Pla d'Actuació Comarcal, ara hi estem treballant, la idea és aprovar a l'octubre-novembre d'aquest mateix any, i aquí és on nosaltres hem fet més petita feina de petites coses, no? Per ficar un exemple de servei a les persones.
la gestió dels menjadors escolars, hi ha dues tipologies. Hi ha aquests ajuntaments que diuen ho per gestiono jo i tinc cuineres o tinc una cuina al menjador i contracto els monitors o ho fan directament les AMPAs, o aquells que els ajuntaments no volen i ho donen al Consell Comarcal. Què fa el Consell Comarcal? Fa un concurs i que s'hi presenten empreses. Una gestió, un càtering Antònio, no sé quantos... Clar, i per exemple, aquest amb tema d'ensenyament, no? Nosaltres què proposem? De dir, vale, doncs, aquells que són municipals, que entenem que és una riquesa, llocs de treball i és una economia en el fons del poble, el que veiem és que aquells que ho deleguen al Consell Comarcal s'hauria de fer una gestió pública. Per tant, fent que les cuines o que el monitoratge dels menjadors o que de les escoles, que per exemple un taxista privat, doncs que el Consell Comarcal pugui incidir a través del propi personal del Consell a fer el servei. No? És com la treballadora social que ve aquí del Consell Comarcal és del Consell Comarcal. Podríem dir, no, doncs els serveis socials els donem a la xarxa 60 tecla o a Sagesa i ve un privat i el dona. Doncs entenem que és un servei directe al ciutadà i creiem que es pot aprofundir molt més en una gestió pública. No? L'exemple de les brosses, Secomsa, és 100% pública, fins ara teníem una altra empresa que es deia Secomsa Gestió, que gestionava, no sé si ho sabeu, la Boteria, el gran complex del Consorci de Gestió de Residus, i a la planta de Botarell de compostatge, que és la que gestiona Secomsa, i Secomsa Gestió gestiona una planta mecànico-biològica, que és el rebuig, trien tot el que es pot per tenir menys brossa que portar incineradora o abocador. Llavors, aquesta Secomsa Gestió era com la de l'aigua, que era el 50% pública del Consell Comarcal i 50% d'Acciona. Aquests d'aquí s'ha demostrat, no? En 10 anys, aquests van pel pastís de l'obra, foten l'obra, i després, durant els 10 anys de funcionament, han fet que anés fatal, que els números fossin negatius, i han dit, ens falta brossa, no funciona perquè falta brossa. Hi ha hagut 5 anys de pèrdues i ara finalment el Consell Comarcal ha tingut que comprar la part privada, aquests han fet l'obra, a més han cobrat una part i ara l'hem recuperat un altre cop com a gestió pública. Vale? Pues, amb el tema de l'aigua, l'exemple és el mateix. Aigües de Barcelona està gestionant pues, totes aquestes infraestructures. És una matriu privada, que per tant el que busca és benefici, no? Pensem que l'empresa pugui fer tot el benefici que reverteix, reverteix amb inversions per a la pròpia ciutadania, i per tant hi ha molt de recorregut en el camp de ser. No? Ens trobem que això que dèiem de sempre hi havia hagut un govern, com que ara hi ha oposició, el secretari no sabíem ni com se presentaven mocions, ara comença a haver mocions, nosaltres no estem als consells d'administració de les empreses públiques. No? Consells d'administració, perquè us feu una idea, hi ha gent que no és ni consellera comarcal. L'alcalde Mas Pujols, per exemple, és el president de Secomsa Gestió, que no està ni com a conseller comarcal, però bueno, com que és un que li tocava per pot l'Unió de tota la vida, i l'Unió n'hi havia pocs, doncs li donen aquest, que és un sou bastant astronòmic, que no tindria mai d'alcalde en un poblet de 500 habitants, i doncs està allí, que l'home, bona manera, però sap de les grosses el que jo sé de cirurgia. Però bueno, l'han ficat allí, ell així doncs, té targetetes i té un bon despatxet i d'aquestes coses. Clar, doncs, portava 5 anys de pèrdues i com que el gerent era de l'empresa privada, doncs aquests números anaven ficant aquí fins que s'ha fet una auditoria, han sortit els números al damunt de la taula i bueno, doncs, finalment el Consell Comarcal, per no anar més a quiebre i per recuperar la inversió i per donar un servei, perquè el tema de la brossa és un tema de costos, s'ha hagut de fer això un pla de sanejament a 10 anys vista per recuperar i que torni a una gestió pública. No? I això és una de les coses que el pla d'acció comarcal, no? És de les coses que volem ficar. Per exemple, en tema de territori, les coses que hem parlat doncs, amb gent o amb iniciatives que tenim, no? Ara parlàvem amb el Sergi d'aquí. Aquí ens trobem que tenim molt de territori, molt de bosc, molt de camins. No? Fins ara el pla de camins són 90.000 euros que dona la Diputació. Ells havien pactat així des de l'any 96, que com que donen 90.000 euros i eren 28 municipis a repartir, tocava molt poc, doncs llavors feien cada any 14 i l'any següent 14 més. I donaven els mateixos calés a Reus o a Cambrils que a l'Arbolí.
Clar, nosaltres el que hem dit és que hi ha d'haver un criteri per inclinació, per nombre d'habitants, per pistes forestals. Ah, vull dir, 6.000 euros de Reus, a part que és la xocolata del lloro i a part tenen molts calés, doncs clar, a l'arboria amb 6.000 euros fan un tramet de no res i a més si és inclinat, doncs clar, ficar uns criteris que tinguin més a veure amb el pendent, amb el relleu, amb el número d'habitants, amb el número de, amb el gruix del pressupost que té el municipi, que sigui més equitatiu. Allí hi ha hagut un pacte d'aquests de cavallers, no? De, bueno, va, perquè ningú es queixi, com que aquí n'hi ha un alcalde del PP, n'hi ha un de Convergència, donava el repartiment, nosaltres creiem que no era ètic, doncs bueno, des dels propis tècnics del Consell, quan ho han proposat, ho han vist bé, i a les reunions aquestes, que en el fons hi ha representants polítics, però també hi ha els tècnics, han dit que sí que es pot mirar de fer una cosa més equitativa i que, bueno, que potser 6.000 euros el que li reporta per un camí a Cambrils o a Reus el poden assumir perquè el tiren en confeti en una inauguració i en canvi en un ajuntament com la Febró o com Capafonts pues, li permet fer de 6.000 a 12.000 incrementa moltíssim el tema d'això. No? En aquest mateix sentit, dues iniciatives que hem estat treballant i que també ficarem, no? És el tema de banc de terres. Les terres s'estan abandonant, veus els molins i les cooperatives que cada cop ja porten menys oli, volem viure d'això, i s'estan abandonant les terres. Pues hi ha iniciatives de gent que busca terres i a l'hora de fer-ho, que a part és cuidar el territori, no tenir aquest polvorí que hi foten un misto i ens crema tot, no? Pues incentivar que un ajuntament petit segurament no ho podrà fer, pues amb els tècnics del Consell Comarcal i a nivell jurídic, la seguretat jurídica que li puguis donar al propietari i els contractes d'arrendament que puguis fer amb tot això, és una iniciativa de dir, com a, és una actuació que més enllà d'un poble que hi hagi el banc de terres a la Selva, que hi hagi el banc de terres aquí a Vandellós, que no va acabar de tirar, de dir, donar-li un impuls a nivell comarcal perquè es pugui desenvolupar. No? Amb la mateixa idea de territori s'està treballant amb el banc de terres i amb un altre d'aprofitament forestal. Lligàvem amb això que ara aquí fotim la iniciativa aquesta de la cooperativa Les Atxes, de dir, doncs, bueno, segurament per recuperar terres, amb molts, el que hi ha és una quantitat d'ingenu de biomassa, de tronc i d'estella, que es pot reaprofitar com a matèria primera, doncs de dir, comencem a fer això, que les pròpies calderes i el propi combustible dels camions de la brossa o de les plantes de gestió de residus que té el propi Consell Comarcal, no? O les instal·lacions de calefacció d'equipaments públics, es pugui revertir molt d'això. L'exemple d'aquest, no? És la finca Castillejos. La finca Castillejos és tot el Baix Camp, hi ha Prades, l'Arbolí, tenen allí una finca que és pública, que no saben què donar-li, doncs, bueno, seria un punt com per començar a fer, que ara això generaria ocupació, generaria dinamisme econòmic a la comarca i un aprofitament per endreçar una miqueta com tenim el terme. No? Això són idees que anem ficant, que ells quan nosaltres vam plantejar el pla d'actuació comarcal ells van dir que, bueno, que això era massa feina, que potser el que hauríem de fer era tornar a prorrogar. Nosaltres vam estar batallant amb això. Ara s'està fent això, propostes d'aquestes. I més que això, nosaltres explicar el que fem, no? Ens vam plantejar després d'un any de fer-ho, d'estar allí, de demanar instàncies i de com funciona això i de com funciona allò i que hi ha coses que encara són bastant opaques. No? Un altre exemple, el Consell Esportiu del Baix Camp. No? Això és una cosa que es va fer amb tots els consells comarcals. El Consell Esportiu porta el tema de monitoratge, casals d'estiu, salvament i socorrisme de piscines. Doncs, bueno, ara ens trobem que el Consell Esportiu del Baix Camp està licitant, això que dèiem, de portar serveis de menjador al Tarragonès o portar piscines al Tarragonès. No? I en canvi aquí s'estan entrant empreses, lícitament, perquè es fa un concurs, empreses de salvament i socorrisme, doncs, bueno, d'iniciativa privada. Nosaltres creiem que si hi ha un organisme que a més rep calés, perquè rep calés del Consell Comarcal, no? I a més el president del Consell Esportiu és un membre del Consell Comarcal i té una delegació d'un pressupost bastant alt, nosaltres creiem que aquí tampoc no hi participem, ho tenim, doncs hi ha unes certes irregularitats que el que estem és doncs, demanant informació d'on van aquests calés, en què es gasten i en què s'està fent, no? Que tenen uns beneficis astronòmics que després es repeteix en consells d'administració, amb gerents i amb aquestes coses. I nosaltres sí que anem fent aquesta petita
miqueta allà on podem. Jo al meu poble amb la tele, perquè res vam fotre els diputats i n'hem entrat tres, però la primera vegada que ens presentem vam entrar dos regidors de la CUP i el poble ja en teníem prou feina, els darrers també tenen prou feina, però bueno, a més tenim el Consell Comarcal, que ens motiva perquè quan vas allí, realment quan veus tota aquella gent, el primer que et diuen és jo porto 30 anys aquí, jo vaig comprar l'edifici, i clar, bueno, potser que et jubilis, no l'he dit que estarem 4 anys i nosaltres plegarem, però el tema és intentar fer coses, i vam pensar que una bona idea era doncs, anar als pobles i explicar el que s'hi fa, i potser també, més cap que explicar el que s'hi fa, és rebre inputs amb coses que dius, mira, és que això no funciona, o no? Hem anat amb diferents pobles que t'adones compte que hi ha una borsa comarcal d'habitatge, no? Això del Banc de Terres, doncs, per exemple, si es fa, doncs, si l'alcalde no li interessa perquè és un terratinent, doncs la iniciativa estarà al Consell Comarcal, però el poble potser no arribarà mai. No? Hi ha una borsa d'habitatge, doncs, per exemple, al meu poble hi ha tres immobiliàries, i per tant, l'habitatge social i aquesta borsa comarcal d'habitatge no ha arribat mai, doncs, perquè quan arriba doncs, l'alcalde no li interessa i diu que això, escolta, això nosaltres aquí ja tenim tres particulars, i que a més no fan competència, perquè el lloguer social és per un tipus determinat de gent, però són coses que existeixen al Consell Comarcal que moltes vegades no arriben perquè és per voluntat dels propis alcaldes. Sí que, a part del Consell d'Alcaldes, que el ple del Consell som 33 consellers, això 3 de la CUP i 2 de Ciutadans que fem a l'oposició, tots els altres estan a govern i reparteixen el que hi ha. Hi ha un altre organisme que és el Consell d'Alcaldes, que aquests són els que decideixen, no? Que són el que dèiem dels camins a tothom igual, o que es faci, no? ara tenen entre cella i cella, ells no té competències, no? Però assumim, segueixen sempre que no tenen competències, no tenim calés i no podem fer, però ara se'ls ha ficat entre cella i cella que volen fer una festa major comarcal, no? Perquè tots els gegants de la comarca vagin junts, i perquè això vagi rotant pels diferents pobles, per fotre una parellada, per fotre samarretes, i perquè això segurament són reparteixen en coses. Nosaltres aquí diem, això no és competència del Consell Comarcal, cultura i festes, gràcies a Déu, tots els pobles és el primer que els pobles tothom s'hi dedica amb grans esforços, creiem que el Consell Comarcal no hauria de fer això, doncs ells estan amb això, que volen fer una festa major comarcal i que volen fer una festa major comarcal, i per molt que els diguis que, escolta'm, aquí Vandellós venen colles de geganteres de Tivissa o de Mora perquè fan intercanvis i potser els de Prades, els de Vandellós no els hi va bé pujar a Prades, no pujaran mai a Prades, no? Doncs, tenen unes dinàmiques de fer coses que a ells els interessen i nosaltres creiem i anem plantejant fronts de coses que es puguin millorar, no? Donar a conèixer serveis, que això tampoc no existeix, amb el pla d'actuació comarcal el que hem proposat és fer un catàleg de serveis públic per a tothom, o sigui que tothom vegi el web del Consell Comarcal, que hi ha una borsa d'habitatge que no sigui que sigui l'alcalde que en fa o no difusió, o el tema de que hi hagi ludoteca, no? Ludoteca és d'aquells nois que van una miqueta més justos, que no tenen reforç escolar, que tenen abandó escolar, o que potser per serveis socials doncs mira, tenen unes mancances d'higiene, o que a casa no estan ben d'això, doncs al Consell Comarcal hi ha certs pobles que fan ludoteca, no? Per exemple, Riudoms, aquest és el meu cas, no? Fico l'exemple de no fa la biblioteca perquè segurament a la biblioteca hi aniria el servei que només seria per marroquins. I per tant, com que només seria per marroquins, doncs és un servei que és comarcal, que no li costaria res a l'Ajuntament, però que, bueno, que l'alcalde doncs, ja se n'està de fer-ho i el que vol, doncs, bueno, hi ha un privat que fa com un jardí d'infància fora de la llar d'infants, que ell té nens a casa seva i que és una activitat lícita, però bueno, que si hi ha un servei públic que el pogués ofertar, no? El tema és que si la gent el conegués, potser butxarien una miqueta més, no? De per què no hi és aquest servei. I la idea és això de també fer un participatiu perquè ens digueu les mancances o les coses que podríeu millorar o que veieu que aquí al municipi no... Sabem que hi ha una comunitat que parlàvem amb el Sergi, que territorialment hi ha el poble, Matriudor, Mas Boquera, els municipis abandonats, hi ha l'Hospitalet, que és una bona part, però bueno, de coses que potser hi ha de mancances, no? Sabem que aquí també mancança, a vegades n'hi ha poques, perquè hi ha un gran pressupost, perquè hi ha
mamà nuclear darrere, i clar, també això fa que les coses no siguin, no? El que dèiem de, potser, de l'envelliment de la població i el tema de fer gent activa, no? De que la gent demani i faci coses, és a dir, bueno, doncs, potser això al cop de talonari moltes vegades s'arregla, però va consta de desfer una miqueta la cohesió social, no? La idiosincràsia del poble, i no ho sé, més o menys, si amb algunes coses que digueu o que nosaltres poguéssim, doncs mira, ho preguntarem, o si sabem de què va, no? O del servei social, o de les coses que el Consell Comarcal té aquí de vegades. I penso que això que dèiem del menjador sí que és municipal, no està de la Consell Comarcal, aquí tenim de la gestió de l'aigua, que ho porta com aigua, la brossa, que ho porta ser Comsa, no? Són dos grans que no es veu, però que és una cosa que paguen els contribuents i que són les dues partides grosses que tothom passa pel tubo a l'hora de pagar gestió de residus i la gestió de l'aigua. Clar, els serveis socials depèn de com sigui, no? El municipi també, doncs, segurament potser hi ha més actuació de serveis socials, potser ara, no ho sé, en un metro, tampoc no ho sé la realitat. A l'Hospitalet, que Vandellòs poble, que encara manté això, el tema de la cohesió, de que tothom es coneix, de que si, com està la petita, de que si passes, de que si no sé què, de que si hi ha el centre de dia, el tema assistencial, però no ho sé, és així de coses per fer-vos, és una miqueta això, d'anar-vos a explicar-vos la feina que fem, i a partir d'aquí pues, també rebre una miqueta dels inputs de, escolta, això no funciona de cap manera, potser no és nostre i és de la Diputació, no? És el tema de carreteres, o és el